Joan Triadú és objecte de la commemoració del centenari del seu naixement. Francesc de Borja Moll és una figura que des de la institució Francesc de Borja Moll es treballa per reivindicar, per difondre i perquè tot el seu llegat lingüístic i cultural es mantingui viu i present entre nosaltres. Per què posem en relació Joan Triadú i Francesc de Borja Moll? En primer lloc, perquè eren amics i compartien ideals i conviccions. És cert que Francesc de Borja Moll no feia crítica literària, ni Joan Triadú feia diccionaris, però tots dos van ser defensors infatigables de la dignitat de la llengua catalana, en reivindicaven la normalització, van dedicar energies que semblaven infinites al servei de la recuperació i de la difusió del coneixement del català. Tots dos, a més, van ser Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Francesc de Borja Moll l'any 1971, Joan Triadú l'any 1992. Tots dos van rebre la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya, Francesc de Borja Moll l'any 1983, Joan Triadú l'any 2001. I ara em referiré a unes cartes, una correspondència, altres ponents entenc que també ho faran, que hem pogut recuperar entre ells dos. Aquest acte que estem fent avui comptarà amb la presència aquí a la sala Joan 23 de la Institució Cultural del SIC de la professora Carme Alcoverro, del professor Antoni Tort. Són dues persones, totes dues, amb una trajectòria brillant i consolidada i prestigiosa i reconeguda en el camp de l'ensenyament i de la formació de docents. I també ens acompanyen, en aquest cas des de Mallorca, el professor Bernat Sureda, que ens parlarà també des del punt de vista de la història de l'educació i de l'ensenyament del català a les Illes, a Mallorca, i el paper que hi va tenir Francesc de Borja Moll, i Damià Pons, també professor de la Universitat de les Illes Balears, que ens situarà la figura de Francesc de Borja Moll en el context del que és tot aquest esforç col·lectiu de recuperació de la llengua i la cultura. Joan Triadú, ell va iniciar la tasca docent a l'Escola Ferrer i Guàrdia de Granollers l'any 1938. És una història que impressiona perquè nascut el 21 vol dir que tenia, encara no arribava a 17 anys, que va començar a fer de professor, a exercir de professor, perquè ens trobem en el mig de la Guerra Civil i criden alumnes que acaben el batxillerat a exercir de professors. Un cop acabada la Guerra Civil, inicia els estudis de Filologia Clàssica a la universitat i coneix Josep Palau i Fabra, Frederic Pau Barrier, Josep Romeu, Miquel Tarradell. És curiós i és interessant de recordar que quan nosaltres mirem els participants a l'ofrena de Nadal que es va dedicar a Maria Antònia Salvà l'any 1940, Joan Triadú hi figura com un dels participants i com a poeta. També hi figuren Palau i Fabra i Miquel Tarradell. És a dir, que el grup amb què ell va coincidir a la universitat també formava part d'un nucli actiu des d'un punt de vista literari que en aquell moment tenia, malgrat, imaginem-nos, el context tan advers que representa l'any 40, doncs aquesta vocació de mantenir viva no tan sols la llengua, sinó el vincle amb Mallorca. L'any 1954 es crea a l'exili, amb seu social a les galeries Lucien Gu a Montpellier, la revista Vida Nova.
I en un primer moment, Joan Triadú és el principal representant de la revista a Catalunya, juntament amb Rafael Tasis. Joan Triadú demana, al novembre de 1953, per carta, a Francesc de Borja Moll, de tenir-hi una col·laboració periòdica que Moll deriva a Josep Maria Llompart. Aquest és el primer document dels que tenim conservats de l'any, per tant, 54, probablement ja en contacte abans, com he dit, per la relació que ja manteníem en ocasió de l'homenatge a Maria Antònia Salvà. Al febrer de 1954, el centenari del naixement de Miquel Costa Llobera i Joan Alcover, hi ha tota una iniciativa dels Amics de les Lletres, s'adrecen a Joan Triadú perquè hi participi. L'any 56, el 8 de setembre, Joan Triadú i Pilar Vilavadal es casen i es conserva una carta de 6 de setembre de felicitació de Francesc de Borja Moll, on, a més de felicitar i d'anunciar que Joan Triadú rebrà un obsequi de Francesc de Borja Moll a motiu del casament, se li fa un encàrrec per preparar un llibre per a Raixa, que no es va arribar a publicar, però que en tot cas, diguem-ne, emfasitza que no es tracta només d'una amistat, sinó que a més hi ha un vincle també des del punt de vista intel·lectual i la vocació de col·laborar més estretament. Hi ha també un vincle molt interessant entre ells dos, que és el que fa referència a Antoni Gros, que el professor Antoni el coneix perfectament, perquè Francesc de Borja Moll hi assisteix l'any 1960 i, a més, s'hi fa un homenatge als escriptors balears. Per tant, diguem-ne, l'any 1960, Francesc de Borja Moll participa en aquesta edició del concurs literari de Antoni Gros, que, com sabeu, tenia com a principal impulsor Joan Triadú, i la figura de Moll és, diguem-ne, l'emblema que representa aquesta visualitza, aquesta vinculació que Joan Triadú va buscar sempre. Recordem, per exemple, que Marià Millán Gómez va ser un dels guanyadors del concurs de Antoni Gros, per posar un altre exemple d'un vincle ben fort a les Balears. L'any 61, precisament arran d'això que comentàvem, d'aquesta vinculació, hi ha un acord, una voluntat compartida de Joan Triadú i de Francesc de Borja Moll d'instituir un premi Antoni Maria Alcover dins de la convocatòria del concurs de Antoni Gros. Per tant, una altra ocasió de vincle entre tots dos. L'any 60, la presència de Francesc de Borja Moll també l'hem d'associar al progrés de l'edició del Diccionari Català Valencià Balear, que arribava a la seva fi i al primer congrés internacional sobre Ramon Llull. Hi ha altres ocasions d'intercanvi, de col·laboració entre tots dos. És l'any 68, Francesc de Borja Moll rep correspondència de Joan Triadú relacionada amb Òmnium Cultural i sabeu que Joan Triadú va estar-hi vinculat des del principi, l'any 61, quan es crea Òmnium Cultural, que va crear, entre d'altres, Lluís Carunya. Gràcies, Montserrat, d'acompanyar-nos avui. Doncs en Joan Triadú, com a secretari d'ANIC, impulsa aquesta Junta Consultiva d'Òmnium, de la qual Francesc de Borja Moll formarà part, i formarà part, diguem-ne, abans de ser Premi d'Honor. Aquesta era una condició que es guanyava pel fet de ser Premi d'Honor, però en aquell moment encara no s'havia concedit el primer Premi d'Honor, que va ser l'any 1969, a Jordi Rubió. Aquí hi ha tot un seguit de correspondència que fa referència a l'Òmnium Cultural, al Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, aquesta junta consultiva, i és en aquests documents on veiem molt clarament aquest sentiment no tan sols d'amistat, no tan sols d'afinitat, sinó també de complicitat profunda respecte als ideals i a les conviccions que compartien. Tots dos compartien
ideals i conviccions d'una manera molt ferma, molt fecunda. I encara hi ha un darrer bloc, diguem-ne, que si hem parlat de la relació que va mantenir en ocasió de Cantoni Gros, si hem parlat de la relació que han tingut, que van tenir en relació pel que fa a Òmnium i pel que fa a la revista Vida Nova, la vinculació que també els va refermar en aquesta amistat va ser la que van mantenir com a membres tots dos de l'Institut d'Estudis Catalans. Perquè Francesc de Borjamoll utilitzava moltes vegades Joan Triadú com a interlocutor davant de l'Institut, sobretot a partir del moment que ell va tenir més dificultats per desplaçar-se a Barcelona per motius de salut que les cartes reflecteixen. Tot això és per situar, diguem-ne, la naturalesa de la relació entre aquestes dues personalitats que avui són l'objecte d'aquest acte. Però el que ens interessa és aprofundir-hi i ho farem per mitjà de les intervencions que jo abans anunciava. Començarem per la part més pedagògica. Hi haurà, per tant, la intervenció en primer lloc de la professora Carme Alcoberro, del professor Bernat Sureda des de Mallorca. Després serà el professor Antoni Tort, que ens situarà amb un caràcter més general la figura de Joan Triadú en el context, i el mateix en farà respecte de Francesc de Borjamoll, doncs Damià Pons, que clourà aquest acte. Aquest acte, com sabeu, s'està emetent i és un acte que, diguem-ne, que tindrà una difusió posterior en línia, com per YouTube. En tot cas, els que heu tingut la gentilesa d'acompanyar-nos presencialment, doncs molt agraït, president Rigol, Antoni Mir, representació també de l'Institut Francesc de Borjamoll, el president de la Fundació Son Via, Montserrat Carulla, ànima de tantes iniciatives vinculades a la Fundació i, no cal dir-ho, el nostre president de la Institució Cultural del SIC, Joaquim Triadú. Carme, quan vulguis, tens la paraula.